bon dia. Moltes gràcies per la vostra assistència, com sempre, a aquestes convocatòries de premsa que fem des de l'Ajuntament de Vinaròs. En aquest cas, des del Departament de la Regidoria de Joventut per a presentar aquesta nova edició de l'Estiu Jove, un programa que es va portar a terme per primer cop l'any passat dins este nou equip de govern i que el que pretén és dotar d'activitats aquells joves que han nascut o van néixer entre els anys 2000 i 2003. I aquí dic que l'any passat, en l'edició de l'Estiu Jove 2016, van tenir una sèrie d'activitats com per exemple el bike trial, escultures de sorra, doblatge, paddle surf, percussió, cuina, entre altres activitats. Aquest any, en l'edició de l'Estiu Jove 2017, hem volgut canviar una sèrie d'activitats. Ens endinsem en el món, per exemple, de l'anglès, la ràdio, el hip-hop, el stacking, o per exemple el voluntariat al centre de dia, un voluntariat també a l'associació del CAU, o per exemple cursos de primers auxilis dins de la pròpia programació de l'Estiu Jove. N'hi ha que dir que, per exemple, el taller de cuina i paddle surf, que van ser les activitats més demandades i més èxit de la passada edició de l'Estiu Jove, aquest any, com bé deia abans, es repeteixen. Pel que fa a la franja d'edat, com bé dèiem, l'any passat l'edició va ser per als xiquets i xiquetes que van néixer des de l'any 2000 al 2003. Aquest any ampliem des de l'any 2000 al 2004. I en aquest cas també ampliem el nombre de places disponibles, ja que l'any passat eren 25 places disponibles, en aquest cas per curs, i ampliem a 30 places lliures per setmana. Sempre estem parlant de places lliures per setmana. En aquest cas també, com bé dèiem, l'horari es manté, però sí que és veritat que els preus, com bé dèiem abans, el d'una setmana és de 15 euros i el mes sencer són de 50 euros, ja que dic que l'horari de les activitats sempre serà des de les 9:30 fins a la 1:30 de dilluns a divendres, del 3 al 28 de juliol. Pel que fa al procés d'inscripció, que és el que més interessarà segurament a la gent que ens està veient a les seves cases o ens està escoltant, hem posat a disposició de la gent 3 dies, tant per matí com per la tarda, per formalitzar la matrícula. Els dies són el dia 1, 2, 3 de juny, en horari de 9 a 1 i de 5 a 9 a la seu del Casal Jove, que està, com la gent sap, al camí Carreró. Per tal de formalitzar la inscripció, la gent podrà també trobar un d'aquests fullets informatius que també tenen al propi Casal Jove o a l'Oficina d'Informació i Turisme, per exemple, o altres dependències municipals on està tot explicat, però ja que sabe que s'ha de presentar el propi full d'inscripció que trobaran allí, que podran complementar, en una fotocòpia del DNI del progenitor, del tutor, en aquest cas del xiquet o de xiqueta, una fotocòpia del llibre de família, un carnet, el carnet del Casal Jove, i en cas de no tindre'l es tramita directament allí, el carnet del Casal Jove, i per últim el justificant del pagament de l'import corresponent. Sí que és veritat també que ja estem fent una sèrie de cunyes de ràdio informatives perquè la gent sàpiga quins són els períodes d'inscripció, perquè no se li passi, i perquè la gent es pugui apuntar en total comoditat. Com bé deia al principi, és una proposta que vam començar l'any passat, va ser la primera vegada, tampoc sabíem com anava a sortir la jugada, la veritat és que l'assistència va ser màxima, totes les places es van diguéssim, plenar, inclús vam tindre llista d'espera perquè fa l'edició de l'any passat. Esperem que aquest any l'èxit sigui igual, a pesar d'haver augmentat també places i activitats. Creiem que és una iniciativa que ha collat dins de la joventut vinarosenca i, com bé deien, també hem ampliat perquè fa el període de gent nascuda de l'any 2000 al 2004 i no de l'any 2000 al 2003 com vam fer el primer any. Per la meva part, res més. Volia informar d'aquesta nova edició de l'Estiu Jove. Agrair també sobretot el treball que s'ha fet des del Casal Jove per part de les dues monitores, d'Àngels i de Mimi, ja que durant molt de temps han estat preparant en cura i molta estima tota aquesta programació, i crec que sense elles doncs, tampoc seria possible aquest programa. Així que el meu agraïment també públic per a elles. Ara, si teniu algun tipus de pregunta. Doncs bé, moltes gràcies i bon dia.